Doncs veieu que la cultura és plena de rivalitats històriques, però creiem que aquest no és el cas a la vida real, dic, de l'Emma Vilarasau i la Nausicaa Bonnin, que són Eva contra Eva al Teatre Goya aquests dies, estrenen demà i són les nostres primeres convidades d'aquesta novena temporada. Nausicaa, Emma, Nausicaa, què tal? Benvingudes. Hola, molt bé. Vosaltres què, sou d'anar fent amics per la vida o quan se us creu algú, se us creu algú? Va, sinceritat, eh? Mulleu-vos, mulleu-vos. Mulleu-vos. Jo, quan se'm creu algú, se'm creua. Però és veritat que intento després fer l'esforç com de gestionar-ho i de veure que darrere d'això, perquè a vegades les primeres impressions, jo em guio molt per les primeres impressions i a vegades m'equivoco. A vegades fallen. Però sí que... Sí. Però sovint encertes. Sí. I tu què, Emma? Jo la veritat és que se'm creua poca gent. No sé, serà que o no me'ls trobo o... No, no sóc de creuar-me gaire. Si algú no m'interessa, passo i ja mai més, o procuro evitar, però creuar-me allò de dir... Potser una persona? Una persona. Oi, sí, clar, ara m'ho has però posat... aquesta la tinc, eh? Però ara m'ho has posat en safata. Entens que jo t'he de preguntar quina persona? I tu entens que jo no t'ho diré mai. tot se sobreentén aquí. Bé, en qualsevol cas, sí que la química és bàsica, sobretot en aquesta obra que us porta a treballar plegades al Goya. Clar, jo, per exemple, ara estàvem veient aquesta peça, hi ha amistats segudes per tothom, però jo no sabia que els protagonistes de Dirty Dancing no es podien ni veure. O que Fred Astaire i Ginger Rogers ni es parlaven quan jo no estaven sí, gravant seqüència. Sabia. Clar, suposo que per decidir si fas aquest Eva contra Eva, dius, amb qui ho faig? Amb ella sí, amb ella no, no? Vull dir, suposo que la decisió prèvia va ser important per vosaltres. Sí, bueno, jo agafant el que dius, a mi em sembla importantíssim entendre't amb els teus companys de feina. O sigui, a mi em sembla dificilíssim, si no, treballar... des d'aquesta enemistat, que segur que surten coses interessantíssimes, però... Ja, la ràbia genera alguna cosa, però igual no... Clar. No, però potser pots fer una pel·li odiant molt algú, però una funció de teatre, 7 dies a la setmana... Clar. Difícil, eh? Vull dir, tu pots rodar una seqüència de te odio, y voy a hacer que te quiero, però demà no et veuré, saps? Sí. Però clar, cada dia, i a més, si no tens complicitat en escenes, que es veu molt. Es veu de lluny aquesta manca de química, no? Bé, avui parlarem d'aquest Eva contra Eva, les dues Eves que tenim avui a la sofà. El que farem, però abans, ja ho sabeu, heu passat abans per l'Àrtic, per tant, toca fer un repàs de la vostra trajectòria artística, combinada en menys d'un minut. Amb tota la força d'una Bette Davis i l'elegància d'una Anne Baxter, tant l'Emma Vilarasau com la Nausicaa Bonnin han demostrat que hi ha talent més enllà de Hollywood i Broadway, a casa nostra sense anar més lluny. Separades per un parell de generacions, però unides per l'amor als escenaris, totes dues s'hi van posar de ben joves. Però mentre una es formava a l'Institut del Teatre primer i després al Lliure al costat de Fabià Puigcerver o Lluís Pasqual, l'altra duia la professió a l'ADN heretat dels seus pares, el Germán Bonnin i la Sabine Dufresnoy. Amb el temps, l'Emma va formar part d'una nissaga de poder d'èxit catòdic. Va fer el seu agost particular, tot celebrant més d'una victòria teatral, i va tenir temps per obrir-se en canal amb una Medea on s'hi va deixar les entranyes abans de fer-se amiga d'una cabra molt particular. La Nausicaa, en canvi, ens va mostrar el cantó més íntim del cor de la ciutat. En va tenir prou amb 3 dies en família per triomfar al cinema i no ha tingut cap mania a l'hora de baixar a la fossa per embrutar-se en cos i ànima. I ara, totes dues protagonitzen allò que es presenta habitualment com tot un duel interpretatiu al Teatre Goya. I per això, avui, seuen al nostre sofà, on per part nostra farem tot el possible perquè la sang no arribi al riu en el primer programa de la temporada. Duel interpretatiu. Allò que s'anomena de no hi ha cap duel. No, ni hi ha perquè cap... és molt antic això del duel interpretatiu. Primer que no és un duel perquè no anem a una contra l'altra, sinó que fem un equip perquè la funció sigui millor. I això és molt en sèrio. No, ja no es fan duels en els escenaris. Potser aquesta és la visió del públic, no? De dir, mira, a veure, però no, des de dintre, t'ho juro que jo la sensació de duel no sento una altra. No, és que a mi m'ha sobtat com molt sentir això, perquè era com, crec que no té res a veure amb això. Es faltava l'espasa, sí, però ho diem perquè, a veure, perquè la pel·li en què està basada, aquest All About Eve o Tot sobre Eva, de Mankiewicz, del 1950, sí que hi ha com aquesta mena de rivalitat, la més jove que va com fent la traveta durant cops de colze per posicionar-se versus la
més gran i consolidada, però sí que és cert que aquesta visió, en la versió textual que n'ha fet el Pau, l'ha trastocat una mica, vull dir que hi ha més una altra lectura. No? I a més, jo crec que és un conflicte generacional, i també jo crec que el Pau ha fet una cosa molt intel·ligent. El Pau Miró, em direm Pau Miró, que és que a l'obra hi ha els personatges de la pel·li, no? Hi ha un autor que és director, hi ha les dues actrius i tal, i l'autor escriu una obra per unes actrius amb un punt de vista molt masculí i les actrius se li rebel·len, perquè no són allò que ell ha vist, perquè no les ha mirat bé. I jo crec que el Pau ho ha fet com dient, jo escric una obra per dues actrius i per si de cas jo ja explico això. Ja entono mea culpa, no? Una mica. Ja, saps? Sí, suposo que és molt, de bé molt de l'època, no? En aquell moment explicar això devia tenir molt sentit, ara és ridícul parlar d'això, parlar de... No té cap interès, vull dir, tornar a parlar de la rivalitat entre dones, més en aquest cas que tractem, vull dir, que són generacions diferents, és a dir, parlem zero d'això i al contrari, o sigui, exposem que això ara mateix no interessa. A més, jo penso, sincerament, que la del Mankiewicz avui en dia no es podria fer, se li tiraria a tothom al damunt, perquè que la noia jove que té ambició, que és molt lícit tenir ambició, hagi de ser tan dolenta i tan taimada i vagi per darrere i li acabin fotent una hòstia, francament, no es podria... Tan estereotip, no? No es podria fer. Jo no recordo una pel·li en què el jove ambiciós fos tan dolent, m'entens? Perquè sempre les dones, a més, taimades, saps aquesta cosa de que buena que soy y te la voy clavando? Home, no, avui no es podria fer, això és indecent. I en Pau, diguem que així sí ho ha repensat i ha reestructurat aquesta mena de cosa metateatral, no? Deies, és una companyia que estàs en una obra i tu veus el format de l'obra dins de l'obra que estàs veient, no? Tot un joc escènic. Si us sembla, anem a veure un fragment de l'espectacle i ara en parlem. Hi ha pocs personatges femenins bons. Per una dona és molt difícil sobreviure en aquesta professió. És una merda. És injust. Però un dia tindràs una oportunitat i si tens talent, l'aprofitaràs. No suporto la condescendència. Ets orgullosa. No és orgull, és dignitat. Et molesta. El món conspira contra tu, ja està, m'ha quedat clar, a veure. Ets alcohòlica. Déu-n'hi-do amb aquest primer contacte, no? Ja, vull dir, la Nausica va forta, aquí trobo. La Nausica... L'Eva petita, li direm. Sí, també és veritat, ara comentàvem, no? En aquesta segona revisió també hem revisat molt, volíem anar molt més a fons amb els personatges i de cop ara veient-ho és com, ai, potser hi ha coses que ara estan en un altre lloc una mica més fi, no? Que volem explicar. Clar, tenim imatges antigues. Clar, això ho hem d'explicar perquè, de fet, aquesta obra s'havia d'estrenar fa un any i mig. Sí. 14 de març del 2020 s'havia d'entrar a teatre. És a dir, ens van tancar-nos a casa, com el dia abans, literalment, que vosaltres estrenéssiu. Sí, sí. I finalment demà s'estrena al Teatre Goya, després de fer una mica de gira, per passar per Girona, també. Per tant, tenim imatges antigues, el text napolín, no? Sí. Expliquem-ho bé, també. Però sí que és veritat que hi ha un moment que dius, hi ha pocs personatges femenins i és molt difícil sobreviure a aquesta professió. Aquest és encara el problema. Però els femenins, bons. Bons, perdona. Bons. Perquè l'adjectiu és molt important en aquesta frase. L'adjectiu és important, sí. Sí, senyora. Sí. Encara teniu aquesta sensació? O és una frase que feia més per fa uns anys que ara? Jo vull pensar que segueix estant vigent perquè queda molt camí per fer. Òbviament n'hem fet molt, òbviament ara tenim moltes oportunitats, hi ha personatges preciosos, però no ens podem relaxar. Crec que pensar de, ai, sí, que bé, ara ja no ho podem dir, no, prefereixo seguir dient-ho i seguir avançant, perquè òbviament hem avançat molt, però també ens escudem molt en això, no, si ara ja estem molt bé, bueno, queda molt camí per fer, llavors crec que és una frase que per mi segueix sent important. Per tu també? Jo crec que particularment amb l'audiovisual segueix estant vigent. Potser en teatre i d'una manera local, aquí, per exemple, els autors d'aquí han escrit molts bons papers per dones últimament, però jo segueixo pensant que en falten molts. I ara ja defensant l'edat, encara més. Encara més, no? Clar. Sí, hi ha una cosa de l'edat. Això de l'edat, clar... D'això va l'obra, també. D'això va l'obra, és a dir, parlem-ne, perquè és com una mena de diferència generacional, de present i de futur, de joventut i maduresa, no?, que li diem. I llavors hi ha un moment en què parla de
tu ets una actriu en decadència, dius, què vols dir ser una actriu en decadència? Diu la teva Emma, no? Què vol dir ser una actriu en decadència? Perquè igual és aquesta mirada que dèiem, des de fora, no? Qui decideix què vol dir la decadència d'una actriu? Clar, fins ara l'han decidit els homes, fins fa pocs anys, molt pocs anys, i clar, una actriu en decadència, doncs sí, per un home, la dona era desig, la dona era, jo què sé, doncs potser... sí, bàsicament desig, diguéssim. I complement de l'home, no? Era complement de l'home, era la dona, la filla, l'amant... Hi havia un moment que no hi havia ni desig, ni amant, ni res de res, no? Perquè ja havia passat la cosa. Aquesta és la mirada de l'home, clar. La mirada de la dona és una altra, molt diferent. I jo crec que s'està trencant. Jo crec que han començat les americanes, com sempre, el cinema americà ha començat, no? I actrius grans i més grans estan fent protes de sèries i protes de pel·lis. Aquí anem arribant més tard, però espero que hi arribem. Però bàsicament perquè crec que és un reflex del que hi ha fora al carrer, no? Les dones de 60 anys, hi ha dones de 60 i més que comencen un projecte de vida. Hi ha dones de 60 i més que tenen més sexe que mai. Vull dir que la dona de 60 no s'ha quedat a casa i ha dit, bueno, aquí... No, ha dit, ja he criat els fills i ara voy a empezar, saps? Vull dir que és molt diferent. Els teatres estan plens de dones d'una certa edat, les biblioteques, els gimnasos, vull dir, estan revolucionades. Visibilitzem-nos i reivindiquem-nos, no? Llavors crec que cinema i sèrie també s'ha de fer com reflexa d'això una mica. Clar, de fet, com dius, és el tema de l'obra, suposo que també deu afectar, és a dir, treballar des del vostre punt de vista, no? No dic perquè hi hagi un paral·lelisme entre personatges, però sí que et fa reflexionar sobre la meva edat, el meu cos, la meva forma física, no sé si s'ha treballat diferent o us ha afectat especialment la temàtica en el vostre procés de treball. Bueno, a mi em semblava superinteressant poder posar aquestes paraules sobre l'escenari, no? que són temes de conversa molt habituals. I llavors, de cop, poder posar aquestes paraules sobre un escenari per gran públic, a mi em va posar molt, sincerament. I després explicar el meu personatge, no? que és veritat, som una generació que ens vam quedar estancats i que no s'ha pogut triomfar, però que tampoc no hem pogut fer res. I llavors hi ha un gran problema d'això, que som una generació que està costant molt o que ha costat molt que surti a la llum. I hi ha un punt que jo em vaig sentir com... Culpable no és la paraula, però de dir, i jo he d'explicar això, que jo sóc de les poques de la meva generació que he tingut la sort de poder treballar. Clar. I hi ha un punt que jo mateixa em vaig donar com una... Em vaig boicotejar a mi mateixa, de dir, hòstia, però el guai seria, no?, que ho fes algú que li estigués passant per això. Però a veure, això ja són anècdotes, no?, però que em sembla superimportant... Anem a veure d'acció, quan una mica reivindiques en aquesta línia, aquesta injustícia, no?, aquesta mena de tap generacional. Et miro i veig un cliché amb potes. Un cliché preciós, eh? Preciós! Però un cliché. I el problema dels clichés és que ja no serveixen per explicar el que ens passa. Més aviat, al contrari. S'han de destruir els vells clichés per crear-ne, de nous. Que passa que la vostra generació no ho posa fàcil. Clar, és un tema també generacional. Hi ha forat per les joves generacions que venen, però també hi ha un tema, que és les actrius grans volen seguir treballant i les joves també volen treballar. Hi ha una solució, això? En tot cas, el problema no és de les actrius. En tot cas, les actrius no han de lluitar contra les actrius per això. M'encanta. Correcte. És la filosofia, no?, d'aquesta història, totalment. Això és la mirada de l'autor, diguéssim. Però elles diuen, però per què ens hem de barallar? No... Tampoc podem competir a nivell de cap paper, no? Sí que és cert que ella diu una frase, diu, si no hi ha nom, no hi ha projecte, i això és el que passa moltes vegades, no? Que la gent jove no pot arrencar perquè no tenen un nom, i no tindran un nom si no arrenquen, és allò, arquitecte con 5 anys d'experiència, sempre, no? Clar. Que dius, bueno, i com la faig, l'experiència, si no m'agafeu mai, no? Ahir deia una cosa a l'Àlex, diu, mira, la temporada de Focus han dit que contractaran 283 actors i només a l'associació en som quasi 1.000. Això dona una mica el nombre de la tragèdia. Clar, el percentatge final. Clar, és que es queda molta gent pel camí. Molta gent, i crec que els que no... Tu que en fusta, és bona la fusta aquesta. Hem tingut molta sort, perquè hi ha
un tant per cent que és sort, a part del talent que puguis tenir, no? Però hi ha molta gent que es queda. I de la seva generació, i una generació encara més petita que tu, que van enganxar una crisi, que van enganxar retallades de cultura, que van enganxar de tot. I després una pandèmia, i després tira que te va, no? Som un país petit, molt petit, en aquest país no es fa quasi cinema, per no dir no se'n fa, molt poquet, es fa poques sèries, vull dir, o te'n vas a Madrid o aquí et quedes, no? I hi ha molta gent que vol ser actor, i molta gent que vol ser director, i molta gent que vol ser... I no hi ha, és que no n'hi ha per tothom. No, no, i aquí, en aquesta obra, en aquest tema Contraeva, es veu tots aquests mecanismes interns, no? De com a vegades arribes a un lloc per rebot, per amiguisme, per colar-te a un camerino, per exemple, com és el que fa la Nausica. Però vaja, en qualsevol cas, tu, per exemple, has fet una obra que es deia Infàmia, Emma, que de fet una mica parlava també una mica de la crisi aquesta interpretativa. Sí. Tu vas fer Tots fem comèdia, que també parla una mica d'aquest tap generacional. Sí, no? Vull dir que... Ens repetim, eh, no. Tu i jo. No, és un tema que està allà de fons. Però clar, a mi el que m'interessa, a part d'aquest tema, és la perspectiva femenina i feminista de la directora, la Sílvia Munt, que entenc que per ella era com molt important tractar bé aquest tema, no? O tractar-lo així, no? Treure-li aquell matís de Mankiewicz que deia abans dels 50. Què tal la feina amb la Sílvia Munt? Jo és la primera vegada que treballava amb ella i feliç. Clar, l'Emma ja la coneix, tu no tant, no? Clar, jo feliç, per mi ha sigut una experiència preciosa treballar amb una dona amb aquesta sensibilitat i que ens ha sabut acompanyar cadascú de nosaltres en el nostre viatge, no? Perquè en tot el procés d'aquesta funció han passat moltes coses i hem passat per moltes coses i ha tingut aquesta visió humana de saber-nos acompanyar cadascú de nosaltres en el nostre moment, que no han sigut fàcils. Bueno, és molt divertit, ara explicaré l'anècdota, però ella es va quedar prenyada, ha tingut el fill, la nena, la segó, ja té... Quan? Un any. Un any, i seguim aquí, imagina't la pandèmia. La pandèmia, la criatura, l'embaràs... Home, ha estat ens un part. Ens han passat moltes coses. Ha estat un part, sí, sí, ha estat un part intens. Difícil. Bé, escolteu, més enllà d'aquesta obra que protagonitzeu, volíem fer una petita menció a coses que heu fet cadascuna per la seva banda. Una, relativament recent, però que ens va impactar profundament, que és aquest paper que va fer la Emma al Teatre Lliure. Leu! Quines mentides han infectat el teu cervell! Què sóc? Un monstre? Si jo fos encara l'animal que vaig ser abans que un home em convertís en dona, ara ni dona ni home sóc. La meva obra està quasi acabada. És el paper de la teva vida o m'estic tirant molt a la piscina? Perquè jo et vaig veure que et deixaves l'ànima directament a l'escenari. Home, era un paper molt bèstia, la Medea és molt bèstia. Sí. Entendre-la ja és com... Justificar-la, no? Donar-li una raó, no? I després era magnífic l'espai, era... Jo m'ho vaig passar molt bé. No és que fos el paper de la meva vida, potser, no ho sé, potser encara d'arribar. Encara d'arribar, potser. De la meva vida. Però sí que hi ha un moment, Emma, que l'espectacle que esteu fent ara diu els clàssics poden ser un bon refugi. Sí. No? Una mica, segons en quin moment, potser anar a un clàssic sempre et reconforta. Sí. És això? Sí, sí. I era un paper per deixar-se les entranyes. I a més feia molt que no treballava amb el Lluís. A mi m'agrada molt com dirigeix el Pasqual i va ser tornar a casa. Va ser molt bonic. Una altra cosa que hem vist fent a la Nausica, més recent, jo crec, que aquesta Medea, i en un altre format audiovisual, és això. Mira bé la fossa. Ha desaparegut un esquelet. I estan segurs que no es tracta d'un crim polític? És un crim polític. Necessitaves descansar i et vaig portar aquí, a casa. Coneixia molt bé el terreny. La nit que el van matar, el David Martos va ser en aquesta casa. Aquí et veiem a la fossa. Perdó, però després de posar Emma Vilassau fent Medea, és com, què poses? O sigui, no saps què posar. Vull dir que, guai, gràcies per intentar-ho, però clar, és insuperable, això. Sí, home, perdona, és una de les coses més recents que has fet. I a més, teníem una teoria que dic, posem això, posem un tros de la fossa per preguntar-li a la Nausica, a tu què et passa amb el tema de personatges de polis?
Perquè hi ha un tema aquí, a secuestro, servir i proteger, la fossa... Però va per etapes, eh? O sigui, si analitzes la meva carrera, he anat per etapes. Llavors, ara estic, jo crec que acabant la temporada de policies. Ja a veure està, què em ve ara. El que em vingui proper és que serà per uns quants anys, vull dir que mirem-ho. Però sempre he anat per etapes. No, bueno, és una cosa aquesta que dius... cosa, et veuen fent de policia, ah, pensen en un policia, mira, aquesta fa de policia. Igual tens Som superoriginals. Igual tens una actitud així com... Bueno, de què, Anna? No sé, no dic res, aquella cosa. Va, res, moment del qüestionàrtic. Sabeu com va la cosa? Últims minuts de l'entrevista. Jo us llançaré una afirmació per les dues, la mateixa, eh? I cadascuna em contesta àrtic o antàrtic, i després breument veiem si coincidiu i argumentem. D'acord? Recorda'm... Àrtic és que sí. Vale, àrtic sí. Antàrtic és que no. Va, la primera. La primera em fa molta gràcia. Vosaltres, com l'Eva, teniu sempre unes calces específiques per treballar. Àrtic o antàrtic? Àrtic. No m'ho dius de debò. Home, clar. Hi ha un personatge que diu, jo tinc unes calces per treballar i unes per la vida. Clar. I tu t'has fet... Sí. La cara de la Rosica és per debò. No, és que diria depèn, però no, depèn de quin. En aquest cas, àrtic. O sigui, arribeu allà i us les calces d'Eva contra Eva. Eva té calces, sí. Eva té calces de funció. Sí, clar. Aquí m'heu deixat a Pedro, va, següent. La gent que sempre critica i parla sense filtres us cau francament malament, àrtic o antàrtic? Àrtic. Tu ets de les Antàrtic. Meves. Tu, no, a tu et cau bé, t'agrada? És a dir, és el personatge que faries tu quan has de trobar l'Emma una mica, no? El seu sí, camerino. Sí, m'interessa, si més. No? Després decideixo si em cauen bé o no, però m'interessa. Prefereixes això a que diguin, ai, que bé, que bonic tot. Sí. Tu, en canvi, la gent sense jo filtre... Jo crec que s'ha de tenir un filtre a la vida. Francament. Sobretot si no has demanat l'opinió. No, però exacte. T'he dit, jo, si ets guapa o lletja, no, pues, doncs deixa'm estar. Saps? No, depèn del context. No, s'ha de matitzar, tot depèn del context. Ah, sí, però... Depèn del context. El que passa que a vegades, sortint de la funció, trobes... Sí? En aquest cas, sí. Coses que seria allò per dir, t'he preguntat jo si ets guapo o lleig? No, doncs calla't la boca. Però de debò, us venen com a fer crítiques així, analitzades? Bueno, la gent és molt creativa a vegades, a la vida. Hi ha molt crític frustrat. En sèrio? M'esteu sorprenent, sí, no. Però la cosa més estranya que us ha passat o que us hagin dit? O que s'hagueu hagut de treure de sobre de mi, escolti, la porta està aquí? No, jo no ho he dit mai, sóc molt educada. Jo sóc àrtic amb això, però faig veure que sóc antàrtic. Sóc àrtic, però faig veure que sóc antàrtic. Va, següent, ve una mica en aquesta línia, la següent. A vosaltres també alguna vegada se us ha colat algun indesitjable al camerino, àrtic o antàrtic? Us ha passat mai, com en el moment en què us trobeu a la funció, de dir, què fas tu aquí dins? No, antàrtic. No, antàrtic. Filtreu bé, sempre. És que al camerino no pot arribar molta gent. O si es munta un pollastre, si t'entra algú camerino... Sí. Sí, sí, no heu viscut mai cap pollastre per l'estil. No. Va, vinga, següent. L'ambició, en el fons, creieu que és més positiva que negativa? Àrtic o antàrtic? Àrtic és positiva. Àrtic, sí. Una mica al contrari del que deia Bankiewicz amb el personatge. És que s'ha de tenir ambició, jo crec. No? Tu has d'ambicionar metes i arribar a llocs. És que es castigava molt la dona ambiciosa. Hombre, mala. Mala. L'home ambiciós no, clar. No. Va, següent. Era poderós. L'home ambiciós era poderós. Clar, i la dona era dolenta. Va, l'última. Si us toqués la loteria, Nausica, Emma, us retiraríeu per sempre. Àrtic o antàrtic? Antàrtic. Antàrtic. És que ella l'ha agafat en un moment especial. Clar, no, em retiraria per sempre, no. Potser faria menys coses. Pararies una miqueta. O produiria coses que em fascinaria fer. Potser seria molt més selectiva o em dedicaria a viatjar durant 3 anys i després vindria i faria una cosa superespecial. Tot i així, la droga dels escenaris encara hi és. No m'ha quedat clar, perquè si no ho voleu deixar, malgrat tenir la vida solucionada, és que realment això es porta a les venes. Eva contra Eva, de Pau Miró, l'adaptació d'aquest text que dirigeix la Sílvia Munt, amb l'Emma Vilarasau i la Nausica Bonin, que estan acompanyades, deixem-ho dir, de l'Àlex Casanovas, l'Andreu Benito i la Míriam Alemany. El Goya
fins al 17 d'octubre. Gràcies, Emma, gràcies, Nausica, per ser les nostres primeres convidades d'aquesta temporada. Gràcies a vosaltres. A vosaltres per convidar-nos. Que vagi molt bé, molta merda, a l'estrena de demà. Que serà un gran dia.